projecte Sants sense etiquetes és un projecte de l'associació Cuidar la Vida. És un projecte que pretén crear un espai de trobada, de reflexió i de vivència a través de la biodansa. La biodansa és un sistema de creixement personal. És un sistema que parteix d'una experiència vivencial i que facilita a través del moviment, de la dansa, del cant, de la música, de l'emoció, de l'aquí i ara, no? El ser el que som. El ser el que som des de la nostra singularitat i des d'aquesta singularitat poder-nos trobar amb la diversitat de cadascú de nosaltres. Poder escuchar esa voz interior, poder escuchar esa singularidad que hay allí y poder expresarlo a través de la danza. Poder contar mi historia y para contar esa historia yo necesito de un testigo que esté allí. El projecte pretenia unir aquestes dues coses, l'objectiu d'Obertament, que era treballar amb l'estigma, i utilitzar l'eina de la biodansa. Llavors, la nostra idea és que per nosaltres la salut mental és part de la diversitat i aquí posem en joc aquesta diversitat, no? I el poder trobar-nos des d'aquesta diversitat i enriquir-nos amb el que som cadascú. Como aprender que hay otra forma de comunicación, no solo la palabra, no solo la escritura, una forma de comunicación que es mucho más válida a veces que las otras, que es desde el corazón. La biodansa sí que em serveix per tornar al meu eix, no? per recordar-me de qui soc, d'on estic i cap on vaig. Ser creativo, bailando, y realmente, o sea, me he notado que me faltaba. Y yo creo que me lo ha aportado mucho la biodanza, el poder crear, el poder improvisar, el poder... Y poco a poco yo creo que se ha ido extendiendo más a mi vida.